avui és un matí d'hivern, un matí fred, i hem quedat aquí amb la Lourdes per parlar d'on comença tot, d'on comença la història del que avui diem el termoludisme a Andorra. Aquí, al Pont de la Tosca, la parròquia d'Escaldes-Engordany, és la part de la muntanya on aflora l'aigua calenta, l'aigua termal. I aquí, al Pont de la Tosca, que es diu així perquè el seu arc està fet d'aquesta pedra molt lleugera però a la vegada resistent, és on passava tot. No és que passés tot en la història, és que passava tot per aquí. La gent, els animals, les mercaderies. Era el punt d'entrada en aquesta vall d'Escaldes-Engordany. I era el punt d'entrada i on es van establir els primers establiments que feien servir aquest recurs natural, l'aigua calenta. Al darrere meu hi ha aquest edifici que és la fàbrica de llanes, on es fabricaven els teixits que van fer en un moment donat famosa aquesta parròquia. I aquí al costat teníem els primers hotels que oferien les aigües termals. Estem parlant de fa molts anys enrere. I per aquí, per aquest pont, és per on s'anava a la muntanya. A Engolasters, al Madriu, aquí dalt a la Plana. Hi ha una cosa que molt poca gent sap, que aquí darrere, aquí a prop, hi havia un poblet que es deia Alfener, que una nit va haver-hi una gran esllavissada de la muntanya i se'l va emportar tot. No s'ha sapigut mai quanta gent hi havia, quanta gent va morir, més mentida. I això és el que passa als països de muntanya, que el país es mou. I ara, te'n recordes de lo bé que tu vas passar a Caldea, prenent aquelles aigües termals, gran part de la qual prové d'aquí? Recordem-ho. Si abans la gent venia a Andorra a prendre les aigües, ara la gent que vol prendre les aigües al segle XXI ve aquí, a Caldea. A Caldea hi ha molts moments per venir. Pots vindre després d'una jornada d'esquí a l'hivern, pots vindre al matí, si no t'agraden els esports d'hivern, pots vindre al de dia, que la llum és molt maca, o pots vindre a la nit, on Caldea es transforma, i amb els seus espectacles de llums i colors pots passar una estona molt agradable. A Caldea també s'hi pot venir com a complement d'una altra activitat que facis a Andorra, les botigues o les excursions, i també, evidentment, com a únic destí per gaudir d'una experiència de benestar, una experiència saludable. I recordeu, és millor fer-ho en temporades baixes. Que vagi bé el massatge, Fins ara! L'aigua de Caldea és aigua termal, és rica en sofre i minerals, sòdica i és untuosa com el plàncton termal. Aquesta aigua d'Escaldes té tres efectes principals. És descongestionant, és antial·lèrgica i és cicatritzant. Però en té un de suplementari, fa que se t'emporti tots els mals de cap. Worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrows, no tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. Find it hard to tell you, find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world, mad world. Children
Happy birthday, happy birthday. Wanna feel the way that every child should. Sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Hello teacher, tell me what's my lesson. Podeu treure el màxim partit a la vostra estada a Caldea provant un dels 80 tractaments a la carta de què disposen. Entre massatges, rituals de bellesa o de benestar, tractaments d'aprimament i anticel·lulítics, els serveis hidrotermals, fins i tot podeu provar la xocoteràpia. També podeu escollir un programa complet al seu espai wellness. Però Caldea és això i moltes més coses. Disposa de restaurants, a un dels quals podeu accedir amb banyador, d'una botiga, d'una galeria comercial. Ja ho sabeu, Caldea no només és aigua. Per fer un ús correcte dels banys de Caldea, el millor és alternar l'aigua calenta amb l'aigua freda. Això ens ajuda a reactivar la circulació sanguínia. Però no ens hem d'oblidar dels moments de repòs, ja que l'aigua termal és molt pesada. Es recomana, per tant, 3-4 minuts de descans entre els diferents banys que faran també que el cos recuperi la seva temperatura. El millor exemple són els banys hidroromans. En una cova que reprodueix a escala més petita els banys de l'illa d'Elefanta a Mumbai, alternem un bany d'aigua termal calenta a 36 graus i un altre amb aigua freda a 14 graus. Això ens donarà reequilibri i vitalitat. En aquests moments comença un dels espectacles de Caldea. Aigua, música, llum i color. Aquesta és la zona de fitness de Caldea. Aquí és on vens a regenerar-te veritablement, combinant, com dèiem, la calor i el fred. Per exemple, aquí tenim l'hammam, o conegut com el bany turc, que és un bany de vapor, això és aigua polveritzada, i aquí tenim el bany islandès, que provaré d'aquí uns moments, on tocaré el gel.
Crec que aquest és el millor lloc per acomiadar aquest programa dedicat al termalisme a Andorra, al país dels Pirineus. Permeteu-me que la Lourdes i jo ens quedem aquí una estona més, segur que ho comprendreu. And I see you in my mind each day. What we could share if this came true. It's what I'm feeling.